començat a estudiar turisme, vaig començar fa 3 anys a estudiar turisme i direcció hotelera. En el meu cas faig la direcció turística. Per què dic direcció turística i direcció hotelera? El CET és un centre que forma part de la Universitat de Barcelona, està adscrit a la Universitat de Barcelona, i el fet de tenir dues mencions és una que em va agradar perquè d'alguna manera no havies d'estar simplement fent sempre o economies o sempre gestió, sempre només hotels, no, d'aquesta manera com que t'especialitzes en el grau, en l'especialitat que vols fer. En el meu cas m'he especialitzat en turística, que són les agències de viatges, incentius, esdeveniments, tot el que seria protocol, relacions públiques, i després també hi ha la part dels hotels que a moltíssima gent li agrada, que és els recursos humans, recepcionista, cap d'hotel. És una carrera que al principi la vaig escollir perquè volia fer de tot. Jo volia fer periodisme, comunicació, volia fer telecomunicacions, no sabia per on redirigir-me i al final vaig escollir turisme per això, perquè fas moltíssimes coses i és una carrera que t'aporta moltíssims continguts. De fet, ara m'aniré a Malàisia a acabar la carrera i t'ofereix moltíssimes oportunitats internacionals. Vaig començar des de primer a treballar en el sector de màrqueting de l'escola, com a becària, i de fet després ja a partir que vaig començar a treballar ja no vaig parar. Era un darrere l'altre, una empresa darrere de l'altra. Tenim el Career Services que t'ofereix tot el que són les sortides laborals. Vull dir, els estudiants sempre ens adaptem a lo que... O sigui, ells com que s'adapten a nosaltres, les empreses, i els estudiants després fem el que ens agrada. És a dir, si és una empresa de consultoria, nosaltres sabem que hi ha una oferta de consultoria, anem cap allà. Si veiem que és d'esdeveniments, ens anem cap allà. Si són hotels, són hotels. Fan moltes xerrades d'empreses internacionals que et venen a buscar i tu tens l'oportunitat d'entrevistar-te directament amb ells sense una prèvia entrevista. O sigui, és com que et venen a buscar.